Bueno, després d'haver pagat un taxi brusc que no ha aparegut, ara hem tingut que pagar un altre cop, però bueno, ja estem en camí d'en Palamao. I ja queda poquet pel viatge perquè s'acabi, però bueno, encara queda una setmaneta i pico. I bueno, ara anem cap a en Palamao. Bueno, ja hem arribat a en Palamao, aquesta és la nostra habitació, un lloc molt maco. Aquest és el millor hotel i el millor restaurant de tot el poble. I ara ens n'anem a dinar. I aquesta és la terrasseta on dinem en Palamao. Hem arribat aquí a l'hotel i superbé, això per nosaltres, després del que estem veient, això és un luxe. Anna, bon profit. Bon profit. Ens n'anem a fer una volta per en Palamao. A veure què tal. Aquí som els únics turistes, o sigui, a veure què ens trobem. Lama. Oh, vous faites quoi? Sí. Davant de les bongavirres no hi havia alguna cosa? Fàbrica artesanal i de paper. And she is use this plate and put here and have to. Wow. Okay. Salamat. Salamat. Uh, 500 grams for the popcorn. Uh, 500 grams for the popcorn.